Yo antes le dije hace tiempo, oye, lo mejor es que yo, cuando acabe este año, subamos o no, me vaya. Ya la exigencia era tan grande que yo personalmente no me sentía capaz de seguir capacitado para seguir generando ilusión a la gente. Que venga al siguiente, que lo mejore y que sea lo mejor para el Arico y ya soy un aficionado más. La decepció per l'eliminació del play-off ha estat un cop molt dur per al president i propietari de l'Atleti Balears, Ingo Volkmann. Després del partit, l'alemany no podia aturar de caminar per la graderia mentre parlava i gesticulava. El director esportiu Patrick Messow, en canvi, estava quiet i sense dir res. Aquest és el tercer play-off que disputa el conjunt balearico des que Volkmann n'és president. El segon consecutiu, a més. L'alemany ha vist caure una vegada més el seu projecte per pujar a segona divisió. Després de veure com l'ascens directe a segona divisió s'escapava als penals davant el Cartagena, a l'Atlètic Balears li tocava aixecar el cap davant el Cornellà per continuar viu al play-off. Els dos equips varen mostrar les seves cartes els primers minuts. Primer, Jorge Ortiz amb aquesta centrada perillosa. Després, Pablo Fernández amb aquest xut llunyà. El conjunt català va dur pes del partit durant bona part del primer temps, amb moltes arribades però sense ocasions clares de gol. L'Atlètic Balears va començar a dominar cap al final de la primera meitat. Al minut 35, el conjunt de Manix Mandiola va estar a punt de marcar. Recuperació de David Haro, que la deixa per a Gavarre. El xut del Tauró se'n va a l'exterior de la xarxa. Jorge Ortiz també va estar a punt d'avançar els balearicos. El seu xut llunyà toca un jugador i s'acaba estavellant el travesser. Era el minut 42. Després del descans i amb Viturras pen lloc de David Haro, l'Atlètic Balears va continuar jugant dins el camp del Cornellà. Aquí la rematada de cap de Gavarre se'n va desviada. Òscar Gil va reclamar penal per aquesta ferrada dins l'àrea i Jorge Ortiz ho va intentar amb un xut llunyà. El 79, nova ocasió clara, treta de corna i rematada d'Òscar Gil que se'n va desviada. I un minut després, el 80, arribava la pouolada d'aigua freda per a l'Atlètic Balears, contracop del Cornellà, que culmina Gus Medina per marcar el 0-1. Estábamos siendo mejores, creo yo, y dominando la situación, y en una contra nos han matado, y no tenemos nada que decir, o sea, te gana ni puto, y al que va ganando el pasando eliminatoria es porque algo hace bien. Ni l'entrada d'Arturo ni la de Lekic varen donar solucions al conjunt blanc i blau. Tot i que el serbi va tenir aquesta gran ocasió al minut 92. Primer Ramon i després la defensa allunyaven el perill. L'Atlètic Balears quedava eliminat sense haver aconseguit marcar cap gol en aquest play-off. Tampoco tengo nada que objetar a mi equipo, del cual estoy orgullosísimo. Nou cop dur per als balearicos. Rovirola, però, deixa lloc a l'esperança. L'any que ve tornarem i segur que l'Atlètic Balears pujarà a segona perquè l'afició que té darrere i tota la gent que té allà s'ho mereix.